Movem Tortosa, una plataforma integrada per membres d'Avancem amb regidors del PSC, Iniciativa Procés Constituent, així com diverses entitats veïnals i socials, aspira a presentar una candidatura a les pròximes eleccions municipals. El moviment vol fer bandera de la defensa dels drets socials i una forma de fer política basada en el compromís ètic i la transparència com a principal targeta de presentació. En la presentació de la plataforma, a la qual van assistir aquest dimarts al vespre un centenar de persones, es va anunciar la convocatòria d'una primera assemblea oberta a la ciutadania la pròxima tardor perquè tothom qui vulgui canviar les coses a Tortosa hi pugui participar. Així mateix, des de Movem Tortosa també van explicar que han decidit presentar aquesta proposta ciutadana perquè a Tortosa li manca un projecte il·lusionant i engrescador que cohesioni la ciutadania, l'administració i els agents socials per moure Tortosa cap al futur. Un dels seus impulsors, Pere Genaró, també va dir que Tortosa s'està perdent i que per recuperar-la es necessita iniciar un nou projecte de ciutat, un projecte obert, inclusiu i participatiu. Un altre dels membres de la plataforma, Francesc Vallespí, va remarcar que busquen una nova forma de fer política, creant un projecte únic i exclusiu per a Tortosa perquè la ciutat tingui l'esplendor d'una ciutat de l'any 2014. Els promotors d'aquest moviment són 19 persones de diferents sensibilitats, procedències i adscripcions. La majoria, asseguren, estan implicades en moviments socials, entitats i associacions de la ciutat i en diferents formacions polítiques. En concret, formen part de Movem Tortosa els exregidors socialistes Cristina Bel i Jordi Bonilla, els actuals regidors d'Iniciativa Jordi Jordan i Cinta Galiana, Pere Cabanes, Agustí Forner, Oriol Forner, Pere Generó, David Jarque, Cinta Llassat, Rafael López, Elena Mars, Jesús Monche, Francesca Pérez, Alma Sentís, Àngel Tafalla, Joan Maria Torres, Paco Vallespí i Javi Varela. El grup impulsor de la plataforma ha explicat que la seva voluntat és obrir el projecte a tots els ciutadans i ciutadanes de Tortosa, tant per a l'elaboració del programa electoral com en l'elecció de la candidatura a les eleccions municipals en el marc de l'Assemblea General Oberta que es convocarà a la tardor. Paral·lelament han presentat el manifest fundacional a la qual la ciutadania s'hi pot adherir a través del web www.movemtortosa.cat.
mica en situació. Dimarts passat, escoltant la ràdio al cotxe, vaig entrar allà a la funcionant, parlaven, crec que era Catalunya Ràdio, de la importància de l'Ebre. Jo penso que al actuar al segle XVI, quan tots els mercadilles per arribar al nou Paix baixaven pel nostre riu. Tortosa tenia el dret de cobrar que passessin les mercaderies per allí, i això va fer que Tortosa fos, en aquella època, mitjans del segle XVI, la segona capital de Catalunya, per damunt de Tarragona, Lleida, Girona, Manresa, Vic, etc. Han passat els anys, han passat els segles, i en l'actualitat Tortosa també té un rànquing. És la tercera ciutat més pobra de Catalunya. I això no ho dic jo, ho diu l'informe anual de Càritas. Uns i els altres, tots els que estem aquí, estem des d'un posicionament social, des de la realitat quotidiana que estem vivint, estem rebotats davant de xifres brutals del que està passant a Tortosa, al nostre país i a l'estat espanyol. M'han manat els companys que us expliquen qui som. Tinc aquesta obligació. Jo voldria encetar-ho d'una forma real. Som, però som com tots vosaltres, els que no acceptem que 54.000 milions se n'hagin anat a Bankia i que mentre la gent es mor de gana. Som com vosaltres els que no acceptem que hi hagi targetes negres on una colla de poques vergonyes malbaraten 15 o 20 milions impunement mentre la gent dorm dintre de vehicles al verd i a l'estiu per la nostra ciutat. Són, com vosaltres, els que tancaríem a tots estos chorizos d'uns i dels altres que han posat la mà als salaris i estan portant el país impunement. Som, com vosaltres, els que no estem d'acord en com s'ha tractat l'assumpte de l'Ebola. Som, com tots vosaltres, els que no entenen que es pot parlar com un èxit que a l'Hospital de Doctors de Verge de la Sanitat es passen 2 milions de proves analítiques al laboratori preciós, quan la realitat hauria de ser que se'n fessen 3 milions i mig o 4, que el nostre hospital funciona amb ple rendiment. Som, com vosaltres, els que no entenem ni acceptem que es parle de la primera pedra al cap de Can Bedó, que mos encanta, però que a l'Hospital de Tortosa Verge de la Sanitat aquest estiu hagin estat tancades una mitjana de 80 actuacions, arribant a una quota màxima de 9 sobre 237 llits que hi ha a l'hospital. Som, com vosaltres, els que no acceptem que per acontentar els que passen gana i quan l'opinió pública els apretem, com la denúncia, s'amplien en petites misèries el que s'està aportant a les ajudes socials des del nostre Ajuntament. Som, com vosaltres, els que no acceptem al veure que d'aquí uns dies s'inaugurarà l'Institut o nou Col·legi al Naval d'Ensenyatge, que mos encanta, i a l'altra part de la ciutat vagin xiquets i xiquetes al col·legi sense escoltar i que hagin de ser els mestres els que dins de les seues motxilles els porten una mica de menjar perquè puguen aguantar fins a l'hora de dormir. Són, com vosaltres, els que no acceptem que hi hagi polítics aquí
apuntats a un grapat de consells d'administració en 4, 5 o 600 euros per assistir a les mateixes més de despeses pagades. I això no passa a Barcelona, això passa a Barcelona. Som, sí, amics evidentment com tot fa. Però som, com en aquests moments, és més del 75% de la ciutadania del nostre país i de tot l'estat espanyol. Tots, nosaltres, han deixat coses per intentar moure Tortosa. Uns, la comunitat de jubilats. Nosaltres, la tranquil·litat que ja té la feina i no té necessitat de posar-se a salvar a ningú. Nosaltres han deixat la certesa de la feina i un silló als plens municipals del 2015 i han preferit arriscar-se a estar en esta nova singladura d'un moviment ciutadà, que és molt d'agrair. Això, amigues i amics, és el que som. Però som companys. I està naixent esta corrent ciutadana per tombar marques tradicionals i treballar i lluitar pel poble, de la ciutadania. Nosaltres i vosaltres hem ajudat a fer canvis als nostres partits tradicionals. Des que Movem Tortosa s'ha posat en marxa, ara comencem a escoltar que hi ha partits que volen fer enquestes ciutadanes per saber què han de fer a la ciutat, quan tots sabem que després faran el que els maniguen des de Barcelona o des de Madrid. I quan tots sabem que aquests partits que us demanaran en enquestes ciutadanes no trauen ni criden ni aixequen la veu quan els seus caps al Parlament de Catalunya han donat suport a retallades brutals en educació, en sanitat i en el benestar social. Us invito, amigues i amics, a totes i a tots, a passar aquesta porta, que no hi ha porta, que la tenim oberta, perquè ens encantaria que totes i tots forméssiu part d'aquest moviment, tots junts, en la boca a boca, en anar explicant que realment volem canviar Tortosa i moure Tortosa. Podríem intentar el 2020 i durant 4 anys intentar aquesta ciutat, que l'he pintat negra, però és la veritat, és com està Tortosa. Tortosa no és la vora del riu Bonica, Tortosa no és el Pont Roig, Tortosa no és inaugurar coses pomposes, Tortosa és tot l'altre que al dia a dia tots i totes veiem. Per acabar, ho vull fer-ho en unes paraules de l'Ada Colau en la presentació de Guanyem Barcelona. Dia, no sou intrusos. Amigues i amics, sou els protagonistes. Benvingudes i benvinguts. Ara em sento jo. Bon dia a totes i a tots. Bueno, és igual, si no em sentiu m'acosto més. A veure, bon dia a totes i a tots i moltes gràcies per la vostra assistència i la confiança d'estar aquí amb nosaltres. Seguidament jo només us vaig a llegir el manifest que al començar aquest moviment vam acordar entre tots, que realment engloba i sintetitza el que són els principis que vam acordar i que ara passo a llegir-ho perquè vosaltres, segurament ja ho heu vist, però que ho escolteu de nosaltres. A veure, en primer lloc, dient què és Movem Tortosa. Movem Tortosa és una proposta ciutadana. Per
per posar les institucions al servei de la ciutadania. Per això hem de fer confluir les prioritats de la ciutadania amb una nova cultura política sorgida d'aquesta iniciativa. Som un moviment ciutadà, transversal i inclusiu, que hem de decidir treballar per millorar la nostra ciutat. El nostre bagatge personal, social i humà és el reflex de qui som. Gent implicada, que creu que una altra ciutat és possible i que volem aconseguir-ho movent Tortosa. La construcció de la Tortosa del demà necessita d'una visió multidisciplinar que entengui i accepti la diversitat dels seus agents socials. La nostra és una proposta inclusiva que neix de la societat civil, amb la intenció d'implicar la ciutadania en un nou model de governar la ciutat. Movent Tortosa és un projecte que creix en la ciutat, que es nodreix de la implicació dels seus ciutadans i ciutadanes i que ha de donar lloc a una ciutat més eficient, més sostenible i més coherent. Per què cal moure Tortosa? Perquè estimem la nostra ciutat. Perquè ens agrada la diversitat, l'esperit acollidor i obert de Tortosa i el caràcter reivindicatiu i emprenedor de la seva gent. Perquè no ens agrada viure en la tercera ciutat més pobra de Catalunya. No ens agrada l'increment de les desigualtats socials ni la precarietat dels serveis bàsics. Perquè hem viscut impassibles la venda irresponsable d'allò que és nostre. Perquè a Tortosa li manca un projecte il·lusionant i engrescador que cohesioni la ciutadania, l'administració i els agents socials, per moure Tortosa cap al futur. Perquè tots i totes sabem que estem perdent Tortosa i per recuperar-la necessitem iniciar un nou projecte de ciutat, un projecte obert, inclusiu i participatiu, que no parteixi d'un programa elaborat en un despatx tancat. Què volem? Què volem? I el que volem és també què voleu vosaltres? Volem unes institucions obertes a la ciutadania. Volem fomentar la participació ciutadana per construir un projecte coherent i transparent que situï a les persones al centre de les nostres prioritats. Volem generar un espai de confluència que sumi esforços, que treballi per donar resposta a les necessitats dels ciutadans. Volem millorar el funcionament de l'administració i convertir Tortosa en un espai de noves oportunitats. Volem que la política municipal s'utilitzi com a finalitat i com a instrument per al bé comú. Volem que es governi allunyats dels debats estrictament ideològics i partidistes i ser propulsors d'un consens social ampli per solucionar els problemes quotidians de la ciutadania. Per tot això, el nostre principal objectiu és la defensa dels drets de la ciutadania. Per aconseguir-ho, cal impulsar una economia basada en la igualtat i la sostenibilitat mediambiental. Cal establir un compromís ètic entre els governants i els ciutadans i cal fomentar una gestió pública, transparent i participativa que treballi per una nova democratització de les institucions municipals. Com ho farem? Mitjançant un procés de construcció col·lectiva amb el qual s'hi pot implicar tothom. Les propostes per transformar les ciutats i les seves institucions s'han d'elaborar de manera conjunta, a partir d'iniciatives ja existents i d'altres que caldrà anar construint. Per fer-ho, iniciarem un procés que impliqui molta gent i que ens permeti treballar a partir d'objectius concrets. Les propostes per transformar la ciutat i les seves institucions s'han d'elaborar de manera col·lectiva. Busquem la complicitat dels barris i els pobles, dels agents socials, de les formacions polítiques i de les persones sense adscripció que vulguin implicar-se per sumar en un projecte realment nou. Us proposem una nova manera de gestionar el municipi, centrada en la ciutadania i les seves necessitats reals. Per això volem que participeu, que us impliqueu i sobretot que sumem per moure Tortosa. Bé, ara una mica per posar imatges, que diu que una imatge val més que 1000 paraules, passarem un petit vídeo de totes aquelles coses que no volem, que no ens agraden i que volem canviar.
com organitzem això, però també és important saber com una organització o com un moviment s'organitza, té uns objectius bastant clars, perquè si no cadascú va per una direcció. I m'agradaria fer un exercici que ho vam regar a la universitat quan dies individus fem treballar a nivell de grup i ens van una mica de reflexió que seria un cuidado. Què farem avui? És a dir, és complicat parlar tots a la vegada, és difícil. Doncs avui amb aquesta jornada, per iniciar aquest tret de sortida, veieu que tenim números, heu entrat, hem fet un registre, hi ha uns colors, unes numeracions, perquè és convenient fer petits grups per tal de debatre i donar oportunitat a tothom que pugui participar per fer la seva. Llavors trobareu diferents dinamitzadors, ens repartirem per tota la sala per tal de fer un registre exhaustiu d'aquelles preocupacions o com volem aquesta societat tortosina que ha de ser. Finalment hi haurà unes intervencions, aquests grups estaran més o menys 2 hores, heu vist que a l'entrada hi ha una petita cafeteria improvisada, en la qual possiblement podem aixecar-nos i anar a fer un cafè. Ho dic bàsicament temes de logística, perquè si anem tots de cop s'aturarem a la vora del bar. I després d'aquestes 2 hores hi haurà unes intervencions de persones que coneixen perquè viuen i treballen en diferents àmbits de la societat. Finalment tindrem una actuació, ja va anar una miqueta, perquè dins del que traguéssim dins d'aquests grups farem una petita síntesi, tindrem un petit espai en el qual hi haurà 2 dels membres que ens explicaran què és el que traiem avui i de què et servirà això, és a dir, aquestes conclusions que avui veurem a nivell genèric, poder crear diferents espais d'aquí a principis d'any per tal d'agafar i abordar cadascun d'aquests i treballar-los per tal de definir entre tots quina és la direcció que volem que s'inscrigui a la nostra ciutat. I finalment, perquè això ja ho hem comentat també, és a principis d'any ja sentar-nos realment i decidir què volem fer, com volem constituir aquesta iniciativa, aquest moviment de cara a poder portar aquest col·lectiu, aquest moviment a l'Ajuntament de Tortosa i poder fer que aquesta institució realment estigui al servei del poble. D'acord? Moltes gràcies. Ara comencem a anar als grups. Sí? Gràcies. Ens situem en els diferents grups per números que estiguessin. Sí?
les sigles, i així ho hauria de significar una caixa que s'organitzarà aquests 2 mesos, que ha parlat d'organització, i ara més o menys hem explicat, com estan els grups treballant, un punt, com volen que sigui això el moviment per tots. Doncs aquesta caixa està en blanc, això significa que el que demanem a la és una participació activa, estem en un grup lineal totalment, en el qual necessitem gent que pugui participar de manera organitzativa dins d'aquesta organització, trobar les juntes o les assemblees que estem realitzant quasi que setmanalment, és a dir, que és una feina bastant dura, el que ens trobarem a partir d'ara. No us ho deixo, és a dir, és una cosa simbòlica, i sobretot ara, quan acabessin tot això, poder estar deixant les vostres dades per a participar activament, és a dir, a mi m'agradaria estar a l'organització. Som 19, no? Som tots. Vindre activament a ajudar-nos. Dit això, modificat això. És a dir, aquí tenim dues intervencions. Una és que acaba de Jordi Martí Munyau, que és el demòleg, és professor de secundària, ens parlarà sobre la llengua. Després tindrem a Cinta Sarroca, que és la presidenta de la Junta de Personal de Màster de Cinta, ens parlarà de les retallades, que és una de les coses que han sortit bastant durant aquestes xerrades. Tindrem l'actuació de David Mauri, que ens analitzarà una mica en 15 minuts, bàsicament per donar temps al que és a la recollida d'aquestes dades en els grups que hem estat treballant durant aquestes 2 hores de l'enveja. I al final farem una exposició sobre la conclusió que s'ha tret de tot això. Jordi, gràcies per estar aquí i presentar-te. No sé, me sentireu sense micro perquè us entró una mica estrany. Demà, però si crideu, em sentireu prou. No, encara és de sentir. Posa un micro, sisplau. Tenim un pèl, això, clar? Sí. Bé, ja intentaré sortir. I a més, com que tampoc no puc fer molt llarg, perquè a dintre de la gent i tot suposo que ja esteu cansats, també en certa mesura, mirarem d'anar de pesar. Primer jo volia agrair als companys de... No se sent? No se sent res. Sí. Vale, aproximadament. Agrair als companys de Moviment Tortosa que m'hagin convidat, no que m'hagin convidat a mi, sinó que m'hagin convidat a algú per parlar de llengua. Perquè a Catalunya vivim una situació de conflicte lingüístic i normalment ha de ser bé, a Catalunya vivim una situació de conflicte lingüístic i no és un dels conflictes menors que causa menys angoixa a la gent del nostre país, però en canvi és un conflicte del qual no se'n parla. No se'n parla perquè existeix un pacte tàcit de no parlar-ne. Un pacte tàcit que se sustenta sobre una injustícia. No sé si recordareu la intervenció que va fer Joan Solà al Parlament de Catalunya fa uns anys, convidat pel Parlament per parlar sobre la situació lingüística al nostre país i va dir: aquí no hi ha pau lingüística. Aquí el que hi ha és un grup que renuncia als seus drets i d'esta forma es manté la pau lingüística. Però el que hi ha és la subjugació d'uns per uns altres. Aquí hi ha una hegemonia, hi ha un grup dominant i un grup que renuncia als seus drets. I sobre aquesta renúncia hem basat aquesta pretesa pau lingüística i el silenci que l'acompanya. A veure, jo havia portat aquí un llibre que tots coneixereu, un llibre molt conegut, que es diu La revolta dels animals, una traducció de l'Animal Farm de George Orwell. No us he llegit res, resumiré ràpidament l'argument perquè heu una idea d'aquest llibre que veieu molt bé per introduir el tema i per publicar-nos. Sabeu que Animal Farm és una revolta, una faula, en la qual els animals d'una granja es revolten contra els propietaris, els humans que els exploten fins a l'extenuació i els fan fora. I intenten crear una societat nova, sense desigualtats, millor pot ser, una societat nova sense desigualtats a base de molt de sacrifici. Però paga la pena fer aquest sacrifici per l'objectiu final. I perquè tinguem tots clar quin és l'objectiu final,
el grup dels animals de la granja que han encapçalat la revolució, que són els porcs, escriuen a la paret principal de la granja una sèrie de drets que són aquells que volen aconseguir garantir amb la nova societat. Això és la constitució de la granja. I un d'aquests drets que ocupa el lloc principal diu: tots els animals són iguals. I cada matí, quan s'alcen els animals i van a treballar, pensen: paga la pena tots els sacrificis d'esforç que farem per aconseguir que un dia realment tots siguem iguals, cada un segons les seves possibilitats i revisem les seves necessitats. Però la història d'Orwell és una història d'una revolució fallida. És la història d'una revolució traïda. Finalment, els que encapçalen la revolució, els porcs, havien començat a escriure aquesta Constitució, ocupen el lloc dels que havien fet fora, ocupen el lloc dels humans. I exploten els seus companys animals com havien fet els humans amb anterioritat. Un dia, quan ja estaven tots cansats, ja començaven a perdre el sentit del que estaven fent, passen altra vegada per davant de l'edifici principal de la granja i veuen una cosa que els estranya. Els estranya que no saben segur si és una cosa nova, si no ho és perquè ja amb el temps havien oblidat el que havia allí escrit. Però alguna cosa el són. Veuen que aquell principi que deia tots els animals són iguals va acompanyat d'una segona frase: tots els animals són iguals, però n'hi ha uns que són més iguals que uns altres. Bé, jo no us llegiré res d'Orwell, us llegiré un altre llibre que també és una fàbula que ens parla de desigualtats. I us llegiré només dues línies. És la Constitució espanyola. Títol primer, drets y deures. Artículo 3. El castellano es la lengua española oficial del Estado. Todos los españoles tienen el deber de conocerla y el derecho de usarla. Passem a la pàgina i ja està. Ja no n'esmenta cap altra de llengua. Tots tenim el dret de saber-la i el deure de saber-la. I no hi ha cap altra llengua que tingui la mateixa consideració. I les llengües no existeixen en l'aire, ni estan en calaixos, sinó que existeixen els parlants. No existeixen llengües, sinó que existeixen parlants. Així que quan et diuen que la llengua d'uns parlants, i per tant uns parlants, tenen uns drets que no tenen unes altres llengües, i per tant uns parlants, t'està dient que hi ha ciutadans de primera i ciutadans de segona. T'està dient que tots els espanyols són iguals, però n'hi ha uns que són més iguals que els altres. En termes comunitaris, una mica més amunt, al mateix temps parlava de nacionalitats i regions. És a dir, que podem distingir entre els ciutadans de l'Estat en funció de comunitats històriques. I unes comunitats històriques tenen una llengua i unes altres comunitats històriques tenen una altra llengua. Però resulta que només la llengua d'una d'aquestes comunitats històriques i per tant només una d'aquestes comunitats és la llengua que tothom tenim l'obligació de saber. Per tant, no hi ha igualtat si no hi ha jerarquia. No hi ha igualtat sinó que hi ha supremacia. Tots som iguals, però n'hi ha uns que són més iguals que els altres. I d'aquí es deriva una situació de substitució progressiva de la llengua. A començaments del segle XX, la totalitat dels ciutadans de Catalunya i del País Valencià i de les Illes parlaven habitualment en català. En l'actualitat no arribem al 35% de gent que declara tindre el català com a llengua habitual. Això al Principat de Catalunya perquè a les Illes Balears és inferior i al País Valencià és molt inferior. És més, ja s'han publicat prospeccions matemàtiques que, basant-se en les dades sociolingüístiques i d'evolució previsible, estableixen que al País Valencià l'any 2050 la llengua estarà morta. I nosaltres anem pel mateix camí. Perquè la desigualtat ens obliga no a ser bilingües. Això del bilingüisme és una cosa que queda molt bé a la gent, li agrada... És un concepte mític, això del bilingüisme. Aquí bilingües no ho són tots. Aquí bilingües són uns. I uns altres poden ser-ho o no poden ser-ho, perquè no tenen cap obligació de ser-ho. No ens esmenta aquesta obligació a la Constitució. Aquí el que hi ha són comunitats bilingüitzades i societats, i la bilingüització, el bilingüisme és la condició de possibilitat de la substitució lingüística. Quan som bilingües una llengua deixa de ser imprescindible.
Quina deixa de ser imprescindible? La llengua que no és la llengua del poder. Per això recordem. No cal que ara us esmente, perquè me penso que ho teniu tots al cap, que no sols es tracta de tindre una llengua que està prestigiada pel poder i que per tant se sobreposa a l'altra, sinó que a més hi ha una persecució clara de la nostra llengua. Intentem fer als catalanoparlants la vida impossible perquè al final renunciem a l'ús de la nostra llengua. I aleshores diran que hem renunciat a l'ús de la nostra llengua perquè nosaltres hem volgut. Jo tinc aquí una llista de les últimes agressions que l'estat espanyol ha exercit contra nosaltres en tant que parlants de català. No la llegiré ni molt menys, si voleu us la deixaré a una taula fora i la podeu recollir. Però el que vull dir-vos simplement en això és que la situació és intolerablement injusta. Justícia és un terme abstracte del qual tothom parla i si us pregunto o us demano que no el definiu, és possible que tinguéssim tots moltes dificultats per definir-lo. Jo també. Així que en comptes de definir-lo jo, m'ajudaré d'Aristòtil, del llibre de Zè de l'ètica Nicòmac, on fa una definició no en aquestes paraules, però unes paraules aproximades, on defineix justícia com donar-li a cadascú el que li correspon, tractar igual el que és igual i tractar diferent el que és diferent. Bé, això significa traslladar a comunitats que conviuen en un mateix estat i que tenen cultures i llengües diferents el principi d'igualtat entre totes les cultures i per tant de reciprocitat de drets i deures entre els ciutadans que són membres d'una comunitat i els ciutadans que són membres d'una altra comunitat. Però tal reciprocitat no existeix a l'estat espanyol. Nosaltres no tenim dret a rebre, ara ja no tenim dret a rebre l'escolarització íntegrament en llengua catalana. No tenim dret a demanar l'escolarització en llengua catalana si sortim de Catalunya i anem a un altre indret de l'Estat. En canvi, la gent d'altres comunitats té el dret de rebre només en la seva llengua l'escolarització i té dret a rebre també en la seva llengua l'escolarització al nostre país i fins i tot té el dret de... Sabeu que una sentència de la Superior de Justícia de Catalunya es pot representar pel Tribunal Superior, els hi atorga que no cal ni que sigui un grup important de persones que reclamen l'ensenyament en la seva llengua, sinó que amb una sola persona, amb un sol alumne o una sola família que demana aquesta escolarització en un grup escolar d'un centre del nostre país, el 25% de les hores lectives, com a mínim, han de ser ja en castellà. No demaneu el dret contrari, perquè no el teniu. No teniu aquest dret, com molts altres. Aquest dret els tenen uns i no el tenim nosaltres. Per tant, si som iguals, ens han de tractar igual i ens estan tractant de manera diferent. És una forma d'opressió simbòlica, però com a forma d'opressió és completament injustificable. Sovint ens diuen que les coses que importen són les coses de menjar, que és el que importància en això, que diuen les coses que realment importen a la gent. Però jo me nego a pensar que l'ésser humà és únicament un estómac envoltat de greix i és digestiu. Jo crec que l'ésser humà és una realitat molt més complexa, que té una dimensió física, una dimensió mental, una dimensió social i una dimensió moral. I que no sols de paper blau. I que quan se'ns nega també els drets lingüístics, quan se'ns neguen els drets fonamentals, se'ns està negant una cosa bàsica. I que això també importa. I que quan es diu que això, i quan algú vol fer entendre que això realment és una qüestió secundària que no hauríem de tenir en compte, el que està demanant és que mireu cap a un altre cantó i que li donem impunitat per a fer el que ell vulgui. Mira, acabaré perquè no vull allargar-me més, però us volia fer uns comentaris d'alguna cosa que igual no heu cavilat mai. Diuen els lingüistes que el 90% de les llengües que existeixen actualment en el món hauran desaparegut a final d'aquest segle. Que en 30 anys desapareixeran aproximadament el 50% i que la resta, fins a arribar a molt poques llengües, desapareixeran els anys que ens resten del segle XXI.
Per tant, vivim un procés d'homogeneïtzació generalitzant, homogeneïtzació lingüística i cultural al món. Doncs bé, això no és una cosa que estigui deslligada del procés de globalització econòmica i del procés d'acumulació capitalista que també es produeix, sinó que de fet és un correlat a nivell simbòlic i a nivell cultural d'això. La unificació cultural i lingüística fa possible entre els productors i distribuïdors economies d'escala que abarateixen els costos. I fa possible també abaratir els costos de producció en aspectes com la publicitat o l'etiquetatge. Per tant, se suposa que això produeix un increment de beneficis econòmics. I potser pensem tots que això és bo. Si penseu que és bo, és perquè us han inoculat aquell virus que diu que allò que és bo a tots produeix beneficis per a 4, sempre, perquè els beneficis no es distribueixen. El que passa en el procés d'homogeneïtzació cultural que té repercussió a nivell econòmic és que perdem drets i patrimoni cultural, els transformem en diners i aquests diners són per a 4. El que estem fent és perdre el patrimoni de la humanitat, els drets dels individus, per convertir-los en diners que es queden a les butxaques de les empreses transnacionals que es beneficien de l'homogeneïtzació del mercat. Per tant, no recordo quin lingüista era que deia el problema és que el món s'ha globalitzat i no s'ha internacionalitzat. Significa que tenim una economia global, que tenim relacions globals, però que això no ha comportat una més gran germanor i coneixença entre els pobles, sinó que el que ha suposat és la supeditació d'uns pobles als altres i al meu temps la desaparició d'uns pobles sota uns altres. La desaparició dels pobles que tenen menys poder econòmic, polític i militar al davant dels pobles que s'hi tenen més territori. Per ser dos, per estar units, ja estic pensant en un manifest que va sortir fa un parell de dies, per estar units, per estar abraçats, cal ser-ne dos. No pots abraçar-te ni estar units si només n'ets un. Quan tots estem al mateix sac, el que hi ha és jerarquia, verticalitat. Només hi ha horitzontalitat, només hi ha germanor, només hi ha solidaritat, quan la relació és horitzontal. A l'hora que fem reivindicacions de caràcter econòmic, no oblidem aquest altre aspecte. I a l'hora de reorganitzar el món i reorganitzar les nostres societats, tinguem en compte totes les dimensions de la naturalesa humana, donem-li respostes adequades i pensem que el que estem perdent no és únicament benestar a nivell físic, sinó que perdem també benestar als altres nivells que són tan importants per la integritat humana com a nivell. I també fa que és la llengua que parleu habitualment, perquè estic parlant de justícia. Totes les persones entenen que és justícia, encara que no ho sàpiguen definir, l'entenen i la senten, perquè la justícia se sent. I part de la llengua que parles, ningú no vol ser injust. Jo estos dies estic fent, ho havia fet abans de vindre aquí, estic passant per casa del poble on visc ara, a Ulldecona, fent allò de la gigantesca de l'assemblea. Fa molta vergonya per les cases preguntant a la gent, però la veritat és que la gent s'amuntava a la porta de casa que és molt amable i t'explica un munt de coses. I una de les preguntes que a mi no m'agrada gens és sobre les llengües que haurien de ser oficials en la Catalunya independent. I jo me n'adono, pressentint parlar la gent que parla la llengua que parla, tots saben que la llengua natural d'esta terra, la que s'ha desenvolupat històricament aquí, la nostra, aquella que li donem el nom que ens donem a nosaltres mateixos, és una i no és una altra. I que si tenim una llengua pròpia i les
les altres llengües són llengües sobrevingudes, són diferents, i com són diferents, per ser justos, les hem de tractar com a diferents. Això no significa... Això significa que a la llengua catalana se dona un tracte preferent a Catalunya. I t'ho diu gent que parla una llengua com parla una altra. Perquè tots som iguals, en definitiva, tots volem ser justos, i les confusions són interessades i les apliquen aquells que estan interessats en enfrontar-nos uns amb els altres. Si ens deixen fer, ens organitzaríem amb justícia i no hauríem de patir, com no pateixen altres pobles del món, pel futur de la nostra llengua. Per si podrem llegar als nostres fills l'herència que ha viure els nostres pares. Moltes gràcies. Bon dia. Bé, tal com m'ha presentat, soc Cinta Zahualca, però volia fer un incís. No estic aquí com a representació de la Junta de Personal de l'Hospital de Tortosa de la Terracina. Estic perquè soc delegada del sindicat CATAC-CPSIA, que és un sindicat assembleari. És un sindicat que s'organitza en assemblees de treballadors i ells són els que prenen les decisions, tal com hem fet nosaltres aquí. Este sindicat pertany a l'AIAC, que és on està l'organització on estan tots els sindicats, com per exemple l'USTEC en educació. Agraïm que m'haveu donat l'oportunitat de vindre aquí i explicar-vos tot el problema que tenim aquí a Tortosa, en aquestes Terres de l'Ebre, en sanitat. Jo ho faré d'una manera molt bàsica. No us donaré percentatges ni xifres grosses. Jo us vull fer arribar com vivim el dia a dia aquestes retallades, tant els usuaris com els treballadors d'aquestes terres. Començaré dient que abans del 2010 a Catalunya els pressupostos de la Generalitat destinaven quasi un 30% de tot el seu pressupost a la sanitat. És una xifra molt llunyana del que destina ara el 2014, que arriba quasi a la meitat. A part d'esta retallada que sofrim a nivell de l'Estat, estem sofrint un mal pitjor, molt pitjor, que són les ganes de fer negoci de la sanitat pública. Això sí que és un mal pitjor. I això sí que ho estem sofrint molt a més territori. Estem vivint uns dies de corrupció, de polítics corruptes, de polítics que agafen la sanitat per al seu benefici, que ara s'han destapat el cas Vilanova, el cas de les ambulàncies d'aquí a Terres de l'Ebre. Què us tinc que dir? El temps que estem vivint de lladres i polítics corruptes. Com fan aquesta corrupció a la sanitat? Com pot entrar aquesta corrupció a la sanitat? Doncs entra privatitzant. Hi ha empreses privades i algunes que ells diuen públiques, i les diuen públiques perquè simplement tenen el 51% dels seus pressupostos públics i la resta són pressupostos privats, de gent privada. Aquestes empreses venen i ens compren la nostra sanitat, la sanitat pública. Us explicaré, perquè ho entenguéssiu, com està passant aquí a les Terres de l'Ebre, com ens afecta això, com ens afecta el nostre hospital. Bé, doncs el nostre hospital l'estan fent a trossets. Estan agafant els serveis, els estan dividint i s'estan deixant en aquestes mans privades. Com vosaltres sabeu, una empresa privada que ve i agafa una cosa pública no ho farà per perdre diners. Ho farà per treure negoci. I com treu negoci una empresa privada d'un trosset d'una pública? Doncs bé, primer que res, quan agafa, el que fa és una retallada de personal. Retalla el personal i el personal que es queda li baixa la qualitat de la feina que fa, o sigui, li augmenten els càrrecs de treball i li baixen el sou. Per altra banda, els materials fan mateix. Compra materials més bé de preu i de menys qualitat.
A veure, això no és d'ara, ja fa temps que ho estan fent. Ho estan fent poquet a poquet, perquè no m'ho estem donant compte. Us he fet una llista perquè us féssiu la idea de tot el que tenim privatitzat ja aquí dalt a l'Hospital Verge de la Cinta. El servei de neteja és de l'Aulent. El servei de bugaderia és de Frisa. La cuina i cafeteria és d'Arcassa. El banc de sang és del banc de sang Interit. El servei d'informàtica és de Subsidio. El servei de seguretat de ICE. El servei d'oncologia, ICO. El servei de radiodiagnòstic, IDI. Pròximament se pensa en privatitzar el servei de laboratori, servei de medicina preventiva, servei de rehabilitació i, per què no, alguna planta. El Joan 23 us recordo que vam fer una prova pilot de provar si una planta podia ser de gestió privada. La prova pilot s'ha quedat definitiva. Bueno, per a que ho veiéssiu més clar com us afecta aquí a Tortosa, al territori, que ens privatitzen així l'hospital, us ficaré un exemple. Us ficaré l'exemple de la cuina. La cuina del nostre hospital la fa l'empresa Arcassa. Ha agafat la cuina, la cafeteria i també la cuina de la cafeteria de l'Hospital Joan 23. Què ha passat des que Arcassa té la cuina al nostre hospital? Doncs bé, primer que res, va despedir al personal. El personal que es va quedar li va baixar les condicions econòmiques i li va pujar les càrregues de feina. Cada dia ens ve un camió en carros en el mitjà. Arriba aquí Tortosa el camió, en estos carros, aquí, a la cuina d'aquí, se descarreguen, se calenten, s'emplaten i se pugen a un pacient. Què ha notat? Ha notat una baixada de quantitat, una baixada de qualitat i la presentació també dona molt que desitjar. Estem peleant per que com a mínim donen una botella d'aigua per pacient. Ens aconsegueix un menú sense aigua, sé que els pacients posen una botelleta d'aigua i no hi ha manera que pugen una botella d'aigua. També han canviat de proveïdors. Aquí ja no comprem res. Abans, la cuina de l'hospital tenia els proveïdors de Tortosa i de Terres de l'Ebre. Ara, tota la matèria la comprem fora, no sé jo on, perquè el país és del nord, i és el que ens tenim que menjar aquí. Externalitzar la cuina vol dir que hem canviat els proveïdors. Principal, econòmicament, aquí a Tortosa hi ha un efecte. Tota retallada, tant de personal com de serveis, com tota privatització, afecta en negatiu al nostre territori, tant econòmicament com a nivell de salut. I ara en parlarem d'això. Aquest estiu el nostre hospital ha sigut un caos, perquè degut a aquestes retallades han hagut un tancament abusiu de plantes, fet que ha fet que urgències se col·lapsen freqüentment. Quan se col·lapsa urgències se col·lapsa tot l'hospital. I això aquest estiu ha sigut un caos. S'han tancat les plantes de 32 grups. S'han tancat en candada i cadena. Ens han barrat les portes en candada i cadena. Cada planta d'estes, cada planta tenia sortides d'emergència. Per tant, també ens han tancat aquestes sortides d'emergència. Ens han dit que no passava res. Que els treballadors que es quedaven allí ja sortien, no per dalt o per baix. El tancament, també a la planta de ginecologia, que té 28 llits, l'han fet de 16 llits. Han agafat i han ficat habitacions privades. No sabem el motiu, però han ficat habitacions privades. Què fa això? Que aquesta planta s'ompli ràpidament. Què fa això? Que no se respecti la planta de pediatria. Les mamàs que venen a tindre fills a l'hospital les ingressen a la planta de pediatria, a la mamà i al fill que han tingut. Què vol dir això? Vol dir mamà sana i nen san a una planta i nens malalts. Què vol dir això? Doncs que aquesta planta no està preparada per a tindre nadons. Ni té les manilles dels nadons, ni té els nius dels nadons. Una altra falta de respecte a la planta de pediatria és que de vegades s'han ingressat alguns malalts en aquesta planta. Els quiròfans, parlaré dels quiròfans. Aquest estiu han hagut una mitja de 3 quiròfans per dia.
però el que realment ens queixem és que durant tot l'any no s'aprofiten. Tota la infraestructura que tenim de quiròfans i tota la infraestructura que tenim de plantes, si estès tot obert, se podria operar matí i tarda. Però en vez d'operar de tarda, agafar personal i obrir plantes, el que fem és desviar intervencions quirúrgiques a altres hospitals. Jo no estic dient que els altres hospitals no operen. Estic dient que nosaltres tenim que operar al 100%. Poder reduir totes les llistes d'espera, poder acabar les llistes d'espera d'aquí de Terres de l'Ebre. A primària, què vos direm, primària? A primària està passant el mateix. A primària s'han tancat els CAPs per les nits. Tot el que era l'atenció continuada per les nits s'ha tancat pels CAPs de l'Aldea i pels CAPs de Sant Jaume. Estan deixant l'ambulància del SEM per a que atenguin les urgències. Què ha passat? Que això ha fet que es concentrés tota l'atenció continuada, o sigui, totes les urgències que surten per la nit, a dos CAPs diferents. Al CAP de Deltebre, que el CAP de Deltebre ara abarca, assumeix totes les urgències de l'Ampolla, Picamar, Cervicalla, Eucaliptus, de Sant Jaume, i el CAP del Temple, d'aquí de Tortosa, que assumeix les urgències de Tortosa, Jesús, Tivenys, Roquetes, Alfara de Carles, El Reguers, Benifallet, Vítem, Altover, Paús, una boixeria. Una boixeria. Han retallat ambulàncies. Disminució del servei d'ambulàncies a Batea, a Xerta, a Santa Bàrbara, a Sant Jaume d'Enveja. Solament han deixat una ambulància en 12 hores. Acomiadament de treballadors. A primària s'acomiaden equips. Els equips els formen un metge i una infermera. S'han acomiadat equips de medicina general, els de l'atenció continuada que feien i equips de pediatria. Bueno, però dir-vos que a part de totes aquestes detallades també patim una centralització cap a Tarragona, ja que la primària, tant primària com l'hospital, estem compartint la gerència territorial en Tarragona. Han ajuntat les dues gerències territorials, dient que així disminuïen càrrecs. Sabeu? Jo veig la mateixa gent d'abans i els que no veig és la gent nova. Com és el nostre gerent, el senyor Pere Montserrat, que sembla que Tortosa no existeix per ell. Està a Tarragona, està molt bé a Tarragona, i no es digna a vindre aquí a Tortosa i solament l'han vist el dia que va vindre a presentar-se i quan ha vingut per a fer-se una fotografia quan ha hagut alguna inauguració o han donat algun premi d'algun treballador. Li hem demanat hora per escrit, dient-li que faci el favor de vindre a Tortosa a parlar amb nosaltres i no s'ha dignat ni a contestar-nos. Això és gerent de l'hospital. Enteneu què vol dir això? Què us sembla aquest passotisme d'un gerent que no es digna a veure la junta de personal per veure els problemes que hi ha al seu hospital? Un gerent que delega aquesta funció al director de personal quan realment és la funció seva? Us sona la paraula centralització? És un mal que patim sempre aquí a les Terres de l'Ebre i que ara l'estem patint a nivell de sanitat més que mai. I clar, si a això li sumem un director dels serveis territorials que és el gerent de salut de la regió sanitària de Terres de l'Ebre, que és el senyor Albert Gómez, el coneixeu, doncs és un senyor que ha dit públicament que la plaga del segle XXI no és ni l'èbola ni el còlera. La plaga del segle XXI són les persones grans amb malalties complexes i múltiples. Un senyor que ens tanca CAPs i ens lleva a l'atenció continuada per les nits. Com es pot dignar a dir que el 50% de la gent que ve a les urgències hospitalàries ho fa perquè vol, perquè no són urgències hospitalàries, quan aquesta gent no pot anar als CAPs perquè se'ls ha tancat i els altres estan abarrotats. Ja veu quin panorama tenim en sanitat. A veure, jo voldria acabar dient-vos que fes una petita reflexió, que reflexionéssiu com és la nostra situació actual en qüestió de sanitat i cap ens farem cap si continuem deixant que ens governi qui ens governa. I de veritat, m'agradaria que la vostra petita reflexió arribés a una conclusió i que la conclusió és que ja és hora que movem Tortosa. Gràcies.
Bueno, són les proves de so més ràpides de la història. Bueno, bon dia a tothom. Jo composo cançons i he triat, tocaré 3 o 4 cançons, i he triat les lletres que s'adeien una mica més a la jornada d'avui, que parlen de diferents temes. Llavors us he escollit una mica per la temàtica més que res. La primera que faré se diu Llàgrimes de plàstic i parla una mica, la vaig fer fa 3 o 4 anys. Les coses han canviat. Era una crítica una mica a la societat, que estem desenganyats, que una mica apàtics, veiem les coses que ens feien però no reaccionàvem, i aquesta és una mica una crítica a aquesta actitud que tenim tots una mica. Ara, el d'avui demostra que les coses han canviat i que ja estem una mica farts de que ens facin coses que no ens agraden sense reaccionar. Llàgrimes de plàstic. Crema el món de matinada, volen cendres i records, cauen ídols i sentències, mentre esperen temps millors, sí. En la ràbia continguda, molt creguts i desconfiats, som com bèsties engabiades, però no volem ser alliberats, no. Buscàvem lo nord a les palpentes, érem com avions entre tempestes. Ja no cal que intentem regalar amores venedors de fum. Consumim i no pensem pagar per res. Ja no val mentir, res del que puguem dir mos importa, no mos importa. Plorem llàgrimes de plàstic, sostenible i reciclat, i adormim remordiments a base de tranquil·litzants. Buscàvem el nord a les palpentes, érem com avions entre tempestes. Ja no val que intentem regalar amores venedors de fum. Consumim i no sabem pagar per res. Ja no val mentir, res del que puguem dir mos importa, no mos importa, no. L'hauria de canviar, perquè si no serà una mica bull. Però hem de tocar sense esta corda i... La cançó que tocaré ara es diu Cicatrius i parla de perdonar, de saber perdonar, de mirar cap al futur, a més de mirar cap al passat en rancúnia o el que sigui, mirar cap a les coses que ens poden aportar al futur conjuntament en qui siga. Ei, podria ser tornat més
esclar, la broma ja se'n va, comença a intuir-se el sol, crec que s'ha acabat lo dol. Sí, tot torna a començar, no he pogut oblidar, però hem sabut córrer prou bé, el que mos dolia més i mos separava tant. Penso tot el que ens van dir, el temps que ens va ferir, ara ja ens fa cap mal, tot torna a ser normal, ho hem assolit per fi. Ja no vull odiar-te més, ja no puc odiar-te, no puc odiar-te, no. Oh, yeah, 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 yeah. Són senyals que no se'n van, de ferides que els anys totes van cicatritzant. Un dol al mig del bosc, un esclat, un crit, un tron, un silenci que es fa gran. Els dies van passant, però seguirem dansant. Yeah, yeah, yeah. Urururara, urururara. Oh, yeah, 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 yeah. Ba-da-ba, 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 da-da. Ba-da-da-da-da-da, ba-da-da-da-da-da, ba-da-da-da-da-da. Yeah, yeah, yeah. Bueno, per últim faré una altra cançó que es diu Lo fa i que parla de tots petits instants que hem tingut tots a la vida on ho hem passat superbé i que malauradament són pocs. Llavors, parla aquesta cançó de saber-los disfrutar, que ja que venen poques vegades val la pena disfrutar-los i gaudir-los. Lo fa. Sona super malament, però perquè la corda... Avançant entre les dunes, busques vells tresors amagats, miratges que reflexen uns oasis imaginats i de fons lo so del mar. Hipnotitzen el seu cant. No escoltes veus que criden, volen veure tenir-te al costat. Són veus sense cap rostre, però tu no les pots escoltar. Només sents lo so del mar. Hipnotitzen el seu cant. No durarà veure't sense bé. Respira fort, no t'emaigues, saboreja el moment. Tot és tan nou i pareix etern, però d'aquí un instant no veuràs lo far engullit pel mar. Un cel de gent
l'ús dracs clauen com bales penetrant a les onades. Aixeca el vol capturant les seues preses, que sabran que es vola l'únic cop. Segons de quietud, però el món encara gira, tu mentre estan creient-te rei del món per un sol dia. No durarà, però et sents tan bé. Respira fort, no te'n vagis, saboreix el moment, tot està nou i pareix etern. Però d'aquí un instant no veuràs lo far engullit pel mar. Moltes gràcies. Bueno, bon dia a tots i a totes. En primer lloc, donar-vos les gràcies per estar avui aquí. I ara els meus companys estan acabant de fer la síntesi de tot el que durant aquest matí s'ha anat fent en els diversos grups de treball. Vindran ells fent un resum del que pensem que és Tortosa, què ens ha portat aquí, cap on anem i com entre tots construïm aquesta Tortosa que volem. D'acord? Els meus companys diuen, escolta, fes 5 minuts de temps una mica per que els altres que passen darrere puguem acabar de fer aquesta síntesi. Jo, aquests 5 minuts de temps que m'han donat, voldria que vosaltres fóssiu els protagonistes. Ja sé que heu parlat molt de què som Movem Tortosa, però també dins a les conclusions, aquest tema de què és Movem Tortosa ha quedat una mica molt descobert. A mi m'agradaria donar la paraula a algú que vulgui i que ens expliqui com des de fora feu aquesta moviment ciutadà, que bàsicament som nosaltres mateixos. Vostè mateix veig que em mirava. Què tinc que alegar? Com ho veig jo? Bé, doncs jo la veritat, com veig Tortosa, doncs si tingués que posar-li, si tingués que donar un retrat de l'ànima, doncs l'ànima està morta. Si és com la veig jo. Aleshores, bueno, com revifar això? Com fer perquè pugui entrar, diguem-ne, aquesta energia vital una altra vegada dintre i poder-la ressuscitar? Doncs, bueno, jo crec que és amb el treball de tots, veritat? I aportant idees, també. És que les idees és el que mou el món. I les idees també són les que fan ressuscitar inclús les coses més inverosímils. Les idees, tenir idees. Jo crec que això és una tasca comú. Moltes gràcies. Seguint aquesta línia, hi ha un esquetx de 50 segons de la Mafalda, que es troba amb Miguelito, i el Miguelito està baix d'un arbre, no? I fa la Mafalda al Miguelito, escolta Miguelito, tu què esperes? Què fas aquí? Diu, res, espero que em passi alguna cosa, que la vida em doni alguna cosa. Diu, però no faràs res? Dius, no, la vida va passant i alguna cosa em vindrà. Agafa el Miguelito, li cau una fulla de l'arbre a la mà i diu, ostres, quina vida més tacanya! Vull dir, una mica el que ens porta aquí és no ser Miguelitos, intentar canviar el nostre entorn més immediat, participar i tindre la consciència que els no són molts i que la intel·ligència col·lectiva pot canviar el món. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tots i totes. Helena i jo som els encarregats una mica de transmetre el que avui hem treballat entre tots, entre els diferents grups de treball, i ho hem fet com hem pogut perquè només hem tingut una hora per a sintetitzar totes les vostres opinions. Per tant, és una cosa molt provisional i que evidentment després haurem d'analitzar de manera més concreta. La primera pregunta que a tots els grups s'ha fet era la procedència i el lloc d'on havíeu vingut o per què havíeu vingut. I després de fer l'anàlisi en general, hem vist que pràcticament hi havia un 30% empatat en 3 procedències.
La primera és sense cap tipus d'adscripció a cap entitat, a cap associació, a cap moviment social i a cap formació política. Per tant, un 30 i poc % de la gent que avui han vingut aquí són gent ciutadans que mai han participat en cap tipus d'entitat ni col·lectiu. En segon lloc, un altre 30% prové de moviments socials, és a dir, de diferents moviments socials que a la ciutat, sobretot en defensa de la sanitat, en defensa de l'educació, en defensa del dret a l'habitatge, que també ha sigut un tema molt important, i per tant hi ha un 30% en aquest sentit. Un altre 30% són persones que provenen de diferents formacions polítiques que hi ha a la nostra ciutat, algunes de noves, algunes amb més trajectòria i que representen un 30%. I finalment la resta, que seria un 10%, prové d'associacions esportives, associacions culturals, associacions socials que existeixen a Tortosa. Per tant, l'objectiu que ens havíem marcat de que Movem Tortosa fos una cosa plural i oberta, pensem que en este primer dia s'ha demostrat que és així perquè hi ha una procedència diversa. En segon lloc, els grups de treball s'ha fet una diagnosi dels problemes que pensem que té Tortosa com a ciutat i la nostra societat en general. El principal problema, que de manera molt diferenciada ha sortit, reflectit, és la pèrdua de drets socials que estem patint com a societat de Tortosa i en relació no només a Tortosa sinó al conjunt del país. I dins d'aquesta pèrdua dels drets socials, sobretot destacava la pèrdua de tots els drets relacionats amb la sanitat pública, també amb l'ensenyament públic i també els serveis socials en general. Aquesta és, sense cap tipus de dubte, la primera mancança o problema que té en aquests moments Tortosa. En segon lloc, també, i molt empatat en quant a demanda o problemes que entre tots hem vist, està el tema de la pobresa i de l'atur. La pobresa que hi ha a la nostra ciutat, que moltes vegades és invisible però que és real, i el problema de l'atur. I aquí han sortit les xifres que ja sabem. Pel que fa a pobresa, Tortosa està per damunt de la mitja de Catalunya en índex de pobresa, més del 30% de la nostra població està en risc d'exclusió social. I pel que fa a l'atur, malauradament també Tortosa en un 21% a data d'avui també està per damunt en molta diferència de la resta de ciutats catalanes i per tant aquest ha sigut el segon problema que entre tots s'ha diagnosticat. El tercer problema que ha sorgit ha sigut la corrupció. La corrupció com una denúncia de tot el que està passant, del mal funcionament de les nostres institucions i del mal funcionament de la política en general i de la manca d'ètica que hi ha en aquest aspecte que evidentment tots i totes sabeu que és una realitat. Només cal cada dia engegar les televisions o obrir els diaris i ràpidament se pot veure. Un cinquè problema que entre tots hem definit ha sigut la manca de planificació estratègica que hi ha a Tortosa. Per tant, el que ha anat sortint en aquests diferents grups era que moltíssimes vegades a Tortosa s'han fet obres, s'han fet actuacions, però mai en una visió a 10 anys vista i que això està provocant molts dels problemes actuals que tenim perquè calen solucions estructurals i planificar a llarg temps, que és el que a la nostra ciutat mai s'ha fet. També un altre problema molt quotidià és el problema del manteniment de l'espai públic i per tant aquí ha sortit tot el tema dels carrers, de les places, dels espais públics que hi ha a la nostra ciutat que malauradament estan en un estat molt però que molt deteriorat. Per acabar, també han sortit tres problemes que seria l'economia en general i aquí la manca de suport que hi ha a diferents sectors. S'ha parlat, per exemple, del petit comerç, que és un dels que té més dificultats a la nostra ciutat i un dels problemes que es veu és que molta gent marxa a comprar a altres ciutats més allunyades de Tortosa i que per tant cal impulsar el comerç local. I també ha sortit el tema de les instal·lacions que hi ha a la nostra ciutat. Instal·lacions en general, moltes de les quals són propietat municipal i per tant dels tortosins, de l'Ajuntament, i que estan totalment abandonades. I en aquest sentit ha sortit el tema de les instal·lacions esportives i de rerefons ha sortit la situació que aquí Ferreries hi ha a l'estadi municipal amb la piscina. I l'últim
Un tema que ha sortit com a problema ha sigut també la manca de manteniment i de potenciació del turisme, del patrimoni històric, del nucli antic, de les muralles, com una eina de futur per a Tortosa. Per tant, este ha sigut en 30 minuts la diagnosi dels problemes que entre tots han fet i que esperem que correspongui al que la majoria de tots vosaltres heu expressat. I ara Elena farà les altres dues preguntes que també hem parlat abans. Quan a les solucions ha sigut molt difícil fer un resum en tan poc rato de tot el que s'ha dit i bé, us faré un petit de los més importants. No vol dir que el que digui al principi és el que s'ha posat més èmfasi que no pas que al final, vull dir, tot té per igual importància. I en primer lloc, s'ha repetit moltes vegades el pla estratègic, que Tortosa necessita un pla estratègic de dinamització dels barris. I aquí també s'ha ficat molt èmfasi als grups que serà molt important el com, que ja s'han fet molts de plans i que és important veure com s'hi fa per a que realment sigui efectiu i que funcioni. També, després, els pressupostos participatius i les consultes locals s'ha demanat molt, ha sortit bastant a quasi tots els grups. En quant a l'espai públic, s'ha parlat molt de les privatitzacions, de la rehabilitació del nucli antic i també s'ha repetit molt el tema de que més neteja i manteniment de l'espai públic. Què més? Després, en quant a la corrupció, també és un tema que s'ha repetit molt, que es necessita un codi ètic i polític, una limitació de mandats, control de sous, no acumular càrrecs. El tema de la corrupció ha sigut un tema que s'ha repetit molt, vull dir que és un tema al que realment voleu que s'hi fiqui solució ràpidament. I què més? En quant a patrimoni, s'ha demanat la creació d'un pla director i una promoció de la ciutat. Ho dic a trets molt generals, això realment, el del pla director, pla estratègic, promoció de la ciutat. Aquí realment el que s'engloba és que realment Tortosa necessita saber cap a on va i portar una direcció. És el que apunten les solucions, que tenim que saber què volem fer en Tortosa i com volem fer-ho. I en quant a la pregunta de com millorar el funcionament de Movem Tortosa, crear assemblees de barris. El funcionament de l'assemblea en general sembla que vos ha agradat, vos heu sentit còmodes, però penseu que pot ser fer un nivell de barris que permetria entrar més en temes més concrets. Després, una continuïtat de les comissions després de les eleccions, que no vol dir que ara es parlen de temes i una vegada ja s'ha arribat que ja no es parlen més, no, que es continuï i que n'hi hagi un compromís per part de tots. I per últim, com a millorar el funcionament de Movem Tortosa, també s'ha parlat molt de millorar la web i que es pugui participar a través de la web. I bé, aquest és el resum. Sí, molt bé, és veritat. M'oblidava de dir, a partir d'aquí, això és el que han pogut fer en el poc rato que han tingut. Després ja ho ordenarem tot bé, us ho passarem pel mail, tot el que s'ha parlat així més concretament. I llavors, a partir d'ara, el que farem és, dels punts que han sortit, tant dels problemes com de les solucions, el més important, se crearan diversos grups de treball. Us ho passarem per mail, els diversos grups de treballs que es creen, per a que tothom que vulgui entrar en la participació dels grups de treball, que es pugui apuntar a la que li interessi, un grup, dos grups, a tots, tothom i qui vulgui. Nosaltres ara ja com a grup promotor deixem de ser grup promotor, ara tots contem igual i vos necessitem. Res més. L'assemblea es va dur a terme al Centre Cívic de Ferreries amb l'assistència d'un centenar de persones. L'acte va servir per dissenyar l'ideari de la formació quan es constituïsca com a partit, un pas que abordaran al principi de l'any vinent a través d'una nova assemblea popular com l'ha fet aquest cap de setmana. De les propostes dels assistents a aquesta reunió en van sortir algunes conclusions, com ara que les qüestions socials seran les que centraran l'acció de Movem Tortosa. La pobresa és una de les coses fonamentals, no cal dir que Tortosa és una de les 3 ciutats més pobres de tota Catalunya, el que és la pròpia transparència de les accions que s'estan portant a l'Ajuntament i aquí moltes altres temes que realment hem de començar a treballar profundament. Al final han sigut més d'un centenar de persones, que era un dels objectius que teníem de cara a la crida de la ciutadania, a respondre,
poder parlar, nosaltres també escoltar i entre tots declarar un projecte de moviment social a Tortosa d'una manera lineal, ja ho hem dit, per deixar les coses ben clares, i d'aquí iniciar un procés per tal de treballar els diferents aspectes o àrees que ens preocupen aquí a la majoria de la ciutadania d'aquí Tortosa. Movem Tortosa va iniciar la seva activitat com a col·lectiu integrat per 19 representants de diferents entitats, associacions i partits polítics de la ciutat, entre els quals els 2 actuals regidors d'Iniciativa per Catalunya a l'Ajuntament i 2 exregidors del PSC de Tortosa.